Per nosaltres és un plaer poder estar compartint taula amb persones com el senyor Bernadí, director general de Dret i d'Entitats Jurídiques, no ho oblidem mai, millor dit, i reconèixer el seu lideratge en tot el que està fent en l'àmbit de la mediació i del dret a Catalunya. Evidentment, també volem reconèixer la importància d'estar compartint taula amb la senyora Grau, directora del Centre de Mediació de Dret Privat, amb el senyor José María Fernández Seijo, magistrat de l'Audiència i expert en conflictes mercantils, amb la presidenta de l'Agència de la Junta Arbitral de Consum de Catalunya, perdó, i dir-los que nosaltres estem aquí no només com a companys, sinó també com a socis, perquè amb totes les persones que estan en aquesta taula som socis i perseguim un objectiu comú, quin és el de contribuir a la mesura de les possibilitats i de la situació regnant a la millora de la justícia. He de començar dient que la Cambra de Comerç és una entitat, molts de vostès ja ho saben, però vull recalcar-ho, una entitat que defensa els interessos generals de les empreses. I això ho vull subratllar-ho molt especialment perquè molt sovint se'ns associa, se'ns identifica amb altres entitats privades o particulars de defensa d'interessos d'empresaris, com poden ser les molt valuoses Foment del Treball, PIMEC, etc. Però nosaltres no defensem empresaris, defensem empreses. I les empreses són, com vostès saben, les organitzacions econòmiques petites, unipersonals, molt diverses, però que persegueixen créixer i contribuir al desenvolupament i la riquesa de la societat. Per tant, des d'aquest punt de vista, ens considerem, què més dona el tipus d'organització que tinguem, ens considerem una organització pública, pública absolutament, perquè nosaltres intentem defensar i ens responsabilitzem de la contribució al bé comú o a l'interès general. Bé, aquesta és la raó per la qual nosaltres a la Cambra de Comerç, des d'allà fa una pila d'anys, doncs participem en institucions, en iniciatives, en actuacions de resolució de conflictes. Estem en el buc insígnia del qual vostès segur que hauran sentit parlar, com és el Consolat de Mar, una entitat molt estimada i molt arrelada en el nostre país, i a partir d'aquí doncs, participem en altres institucions de resolució alternativa de conflictes públiques, privades, nacionals, internacionals, entre les quals estan el Tribunal Arbitral de Barcelona, l'acord d'arbitratge de Catalunya de creació recent, amb la senyora Gramunt vam estar col·laborant en els treballs per constituir aquesta entitat, la Junta Arbitral de Transport de Catalunya, de què també som membres i contribuent des de la més estricta gratuïtat i responsabilitat a la solució alternativa de conflictes molt candents i que necessiten una resposta ràpida, i també entitats de gran prestigi internacional com són l'Acord de París de la Cambra de Comerç Internacional. Dit això, quina és la visió que des de la Cambra de Comerç tenim sobre l'estat de l'administració de la justícia a Catalunya, que és el tema que ens aplega avui aquí? Quina opinió tenim o quin cost d'oportunitat és el que han de suportar les empreses quan recorren als tribunals de justícia en lloc de poder-ho fer en altres vies alternatives? Doncs bé, per poder-ho fer no em queda més remei que recórrer doncs, a les dades. A les dades, perquè com bé deia el company a mi, José María Fernández, no és que no tingui fe, és que ningú no hem de tenir fe. Ningú no hem de tenir fe. Perquè allò que deien a les universitats americanes, in God we trust, en Déu confiem, però all the others, tots els altres, bring data, no? Doncs això és el que intentaré fer al llarg de la meva intervenció, passar de la divinitat i aportar una sèrie de dades que il·lustraran doncs, els blocs de la meva intervenció. En primer lloc, una visió ràpida, un vol per l'activitat judicial
a Catalunya pel que fa als assumptes empresarials, és a dir, aquells que estan en mans dels jutges mercantils i dels jutges, com al·ludia abans la Mercè Caso, de primera instància, que també tracten temes de caire empresarial. En segon lloc, què pensen els indicadors europeus sobre el sistema de justícia al nostre país, a l'Estat? Quina és l'activitat de la mediació a Catalunya, d'una manera potser menys il·lustrativa, menys informativa, que ens aportava la senyora Grau? També hem d'al·ludir a l'informe de la Comissió Europea sobre l'aplicació d'aquesta directiva, la directiva 52 del 2008, que obre la porta a l'aplicació de la mediació, per acabar amb algunes conclusions. Doncs bé, l'activitat judicial a Catalunya pel que fa als assumptes mercantils, doncs bé, ja ho veuen aquí en la presentació, el nombre d'assumptes mercantils ha anat augmentant progressivament des del 2010 fins al 2015, que és l'últim any del que tenim dades, passant de 6.722 a 12.250, gairebé el doble. Val a dir que la capacitat de resolució ha augmentat en un 50%, i els nous assumptes també han augmentat, com es veu aquí a la gràfica següent, a la fletxa taronja sobre els assumptes de tramitació a l'inici d'any, doncs marca aquesta progressió assenyalada, mentre que les altres venen a confirmar el que venia a assenyalar. Però quina és la quantificació econòmica d'aquests assumptes? Veiem que la situació és ben dispar. Si comparem, per exemple, l'any 2011, veiem que la quantificació arriba a 291,4 milions, mentre que el pic, el punt més àlgid d'aquesta quantificació, se situa en el 2013 amb 8.000 milions d'euros i baixa el 2015 a 986,5 milions d'euros. Què vol dir això? Doncs això vol dir que és una xifra bastant rellevant d'assumptes que es troben en mans dels jutges mercantils. Jutges que no són els únics a tractar conflictes empresarials, que són els que a nosaltres ens interessa, els efectes de Cambra de Comerç, ja que els tribunals de primera instància i aquells de caire mixta que tracten conflictes entre persones, algunes de les quals tenen naturalesa de persona jurídica, doncs arriben a una xifra d'assumptes prou significativa, com és la de 42.678 al 2015. Xifra que, com veuen a la gràfica, ha anat minvant amb el pas dels anys, sent la ciutat de Barcelona la que aplega, la que concentra el percentatge més elevat d'assumptes d'aquesta categoria, sent entre tots els anys analitzats, del 2010 al 2015 un 70%, si bé el 2015 és del 58%. Per tant, des del punt de vista empresarial, el que hauríem de fer per saber quina és l'activitat i la quantificació econòmica de l'activitat judicial dels assumptes empresarials en mans dels tribunals és sumar unes magnituds i les altres. Llavors arribarem que en el cas dels assumptes, doncs, si teníem 42.678 en mans dels tribunals de primera instància i els 12.000 d'abans, doncs sumin vostès i assoleixin la xifra. Pel que fa a la quantificació econòmica, no tenim dades sobre la xifra econòmica dels assumptes tractats en si dels tribunals de primera instància, però em permetran que utilitzem la regla de 3, la regla de l'equivalència, per identificar, per treure la xifra que correspondria als assumptes empresarials si aportem la xifra aquella dels 986 milions d'assumptes de quantificació dels assumptes mercantils del 2015, a la qual cosa ens donaria, doncs, la xifra de 5.000 i escaig milions d'euros. Déu-n'hi-do la xifra de diners, la xifra de recursos que queden fora del mercat
alternatiu de resolució de conflictes. Bé, dit això, quin és l'estat de l'administració de justícia a Catalunya? Un estat que s'ha dit aquest matí potser no sigui el més raonable per aportar solucions als conflictes dels ciutadans. Bé, aquí en aquesta gràfica veuran que més o menys a la mitjana sigles ES, que corresponen a l'estat espanyol, doncs arriba a la línia de 2, la qual cosa que significa que tenim un ràtio de dos assumptes en mans dels tribunals per cada 100 habitants. Si tenim en compte que a Espanya hi ha 46.400.000 i escaig d'habitants, doncs déu-n'hi-do la xifra global d'assumptes que ve a ser de 930.000 casos anuals. Bé, quina és qüestió també importantíssima des del punt de vista empresarial, des del punt de vista dels mercats, que cada vegada van a una velocitat més vertiginosa, quin és el temps necessari per resoldre casos civils i mercantils? Un cop més, la comparativa ens situa cap al mig o a la franja baixa de males notes, per dir-ho així, de la classificació entre tots els estats de la Unió Europea, on es diu que per resoldre un cas civil o mercantil necessitem una mitjana de 320 dies. Déu-n'hi-do, Veient com estan doncs, països del nord d'Europa, i ja no només parlo dels tradicionals més desenvolupats com són els Països Baixos o Suècia, Dinamarca, Finlàndia o Alemanya, sinó també estan els països bàltics, com Lituània, Estònia, també està Àustria, que ens guanyen en eficàcia en termes de resolució temporal. Per darrere nostre, certament, queden alguns països com França, com França o Itàlia. Pel que fa al nombre de casos el nombre de casos pendents, abans vèiem l'índex de litigiositat, que era de 2 casos per habitant, el nombre de casos pendents, que aquells assumptes que queden pendents per cada 100 habitants, és d'1,9, o sigui, gairebé de 2 per 100 habitants. Aquest seria l'índex de pendència. Un altre tema de gran rellevància apuntat també en aquesta jornada és el dels processos d'insolvència, que com veuen incrementa el de la mitjana, notablement el de la mitjana necessària per resoldre els casos, arribant en el cas d'Espanya a un any i mig per assumpte. Vegin com Espanya doncs es troba també a una franja que no deixa de ser preocupant, tot i que podria ser pitjor. Bé, i pel que fa a la despesa pública en matèria d'assistència jurídica per habitant, segons la classificació sobre els indicadors europeus, Espanya doncs es troba gairebé en el número 5, que vol dir que dedica 5 euros a l'assistència jurídica per habitant a Espanya, la qual cosa s'hauria de multiplicar pels 46 milions, que donaria una xifra de 232 milions d'euros en total. Una xifra que s'ha de posar en comparació amb la despesa total que es dedica als jutjats i tribunals, que és de 80 euros per habitant, és a dir, 3.715.000 euros, 80 euros per habitant. Com veuen, queda molt terreny a recórrer pel que fa
a no només l'optimització dels recursos, sinó l'increment de la despesa. Però una dada més preocupant que totes aquestes que estem aquí introduint és la que fa referència a la percepció que té el ciutadà, que té el públic sobre la independència de jutges i tribunals. I veurem com claríssimament els colors en pantalla situa l'estat espanyol en una posició molt endarrerida, juntament amb països com Eslovàquia, Bulgària, bueno, Itàlia sí, és cert, Croàcia o Eslovènia. Llavors ve Espanya. Tota la resta de països de la Unió Europea ens avança en tot allò que fa referència a la percepció que té el públic sobre la independència de jutges i tribunals. I aquesta percepció encara és pitjor si parlem de les empreses, que se suposa que són entitats potser amb sistemes d'informació més avançats. Doncs la percepció nostra continua sent bastant negativa. Quines són les raons d'aquesta percepció? Les enquestes que s'han realitzat sembla ser que la influència dels poders públics és la raó principal d'aquesta manca d'independència, d'aquesta, millor dit, percepció de manca d'independència, seguida de la influència dels poders econòmics i, en tercer lloc, amb un 35% seria la incidència del estatus de les persones que intervenen en el procés de resolució. Bé, doncs ara que tenim ja més o menys la composició de lloc sobre la situació del sistema de justícia a nivell comparatiu, a nivell de països de la Unió Europea, quina és la situació de l'activitat de la mediació a Catalunya? Bé, l'any 2015 el centre de mediació va gestionar un total de 4.264 expedients, un 30% més, aquí a la pantalla no ho diu, significa un 30% més respecte del 2010, però això què significa? Significa que tots els expedients van acabar a mediació? No. Només el 73% es van iniciar com a sol·licituds de mediació i d'aquestes sol·licituds van finalitzar 969, és a dir, un 20% del total dels expedients de mediació. I d'aquests, un 55% van acabar amb acord, és a dir, un 11% de procediments de mediació, que en la pràctica són 545 mediacions finalitzades amb acord respecte dels 4.964 expedients que va gestionar el 2015. En aquesta gràfica es pot veure més clarament la posició relativa que significa doncs, el nombre de sol·licituds de mediació iniciades, les finalitzades i les finalitzades amb acord des de 2010 a 2015. Es veu que els percentatges de finalització i de resolució amb acord són bastant semblants entre el 2015 i el 2014, una mica, un xic millors respecte del 2013. Bé, també cal ressenyar la importància de la font de les mediacions, de la font de les derivacions, quan es tracta de derivacions directes, impulsades directament per les parts en conflicte o quan provenen dels jutjats i tribunals. Aquí cal reconèixer en primer lloc que des de 2010 a 2015 s'ha produït un increment del 10% pel que fa a les derivacions judicials de mediació, la qual cosa ha de valorar-se ben positivament. Ara bé, quin fruit o quin resultat ha donat aquestes derivacions judicials o aquestes derivacions directes? És que el resultat ha estat el mateix? Doncs bé, el 100% dels expedients que van arribar directament es van iniciar com a sol·licituds de mediació, o sigui, un 100%, mentre que només el 43%
és el que va arribar via derivació judicials. Cal constatar, a més d'aquesta diferència, que pel que fa a les finalitzades sense acord, les derivacions en directes, hi ha un 30 en el 2015, hi ha un 32% i un 68% pel que fa a les finalitzades amb acord, mentre les derivacions judicials derivades veuen que hi ha un 29% de les que finalitzen amb acord, mentre que el 2010 era un xic més elevada del 38%, si bé també les derivacions eren inferiors. Per tant, es veu aquí que potser allà on caldria efectuar una acció més intensa de promoció és en aquelles mediacions potser de naturalesa directa, sense, evidentment, ignorar la importància de les derivacions judicials. En quart lloc, cal evocar l'informe final de conclusions de la Comissió Europea del mes d'agost de 2016, on s'avalua quina està la traducció pràctica de la directiva de 2008, que regula la mediació en assumptes civils i mercantils. Doncs, bueno, la primera conclusió ha de ser positiva necessàriament, tota vegada que l'aplicació d'aquesta directiva i la seva transposició contribueix a la regulació en aquells països, en aquells sistemes que no tenen una tradició en matèria de mediació. Si bé també s'ha de constatar, com deia la magistrada Mercè Caso aquest matí, que efectivament en aquells països sense tradició el procés d'implantació ha estat molt més difícil i encara ho serà per molt de temps. Quines estan les dificultats i alhora reptes que s'han de posar en marxa per corregir aquestes dinàmiques? Bé, en pantalla hi figuren, em limitaré únicament a enumerar-les: la manca de cultura dels estats, la manca de coneixement de la mediació per part dels ciutadans, la importància dels controls de qualitat i l'absència dels mateixos, que efectivament constitueixen un fre a l'expansió de la mediació. La Comissió Europea, també cal dir-ho, diu que hi ha jutges i tribunals que són reticents a remetre la mediació, potser perquè hi ha una manca generalitzada de fe en un sistema que no compta amb les garanties suficients de màxim respecte dels drets en joc dels ciutadans, la manca d'un desenvolupament de la mediació concursal i la manca, certament, d'una cultura propensa a admetre l'obligatorietat en l'ús o la promoció de la mediació. De promoció, precisament, parla l'informe de la Comissió quan diu que mesures com l'exigència de la declaració a les demandes conforme s'ha intentat la mediació, la imposició de mesures obligatòries o de sessions informatives obligatòries, l'obligació dels òrgans jurisdiccionals de considerar la mediació en tot el procés, l'obligatorietat per a relacions continuades que poden generar molts litigis familiars, comunitaris, i l'atribució del caràcter executiu, del valor executiu als acords, són mesures que es consideren útils i eficaces per impulsar la mediació. Una mediació que des del punt de vista econòmic cal incentivar mitjançant mesures diverses que la Comissió anomena com les de reducció i reemborsament de les taxes judicials en cas que s'arribi a un acord, mediacions gratuïtes per l'usuari o de baix cost segons la situació econòmica de les parts, l'establiment de mesures d'assistència jurídica gratuïta i ajuts de l'Estat a serveis de mediació. I, per què no, també l'establiment de mesures dissuasòries o de caire negatiu que poden resultar molt útils per impulsar la mediació, com es comentava aquest matí en referència a la pràctica anglosaxona,
a la imposició de les costes en aquells conflictes, fins i tot a la part guanyadora quan no ha complert amb l'acord de mediació o no ha utilitzat el procés de la mediació de manera injustificada. Són mesures que resulten molt útils a l'hora d'impulsar la mediació. Oportunitats en joc. Bé, l'adopció d'ajuts per impulsar la qualitat, els codis de conducta, l'adopció de projectes també relacionats amb la formació de mediadors i l'estudi per part de la Red Judicial Europea en matèria civil i mercantil. Bé, ja per acabar, a títol telegràfic, unes poques conclusions. En primer lloc, hem vist que l'índex de litigiositat mercantil i empresarial és molt elevat i, per tant, el cost d'oportunitat que han de suportar les empreses és molt elevat i cal tenir un compte a l'hora de preveure i utilitzar altres vies alternatives. En segon lloc, que el sistema de justícia a Catalunya i a l'Estat espanyol deixa bastant que desitjar. No és una valoració subjectiva, les dades parlen per si mateixes, vostès han vist els indicadors els indicadors de l'actual situació del sistema de justícia en comparació amb els altres estats membres de la Unió Europea. En tercer lloc, l'activitat de mediació a Catalunya demostra que les derivacions directes resulten, al cap i a la fi, més efectives que les derivacions judicials, la qual cosa ens té que fer reflexionar sobre la necessitat d'impulsar mesures preventives de mediació, sense, evidentment, descuidar la importància d'impulsar la derivació judicial. En quart lloc, cal constatar la importància de les actuacions que podem fer. En primer lloc, prendre consciència en jornades com aquesta, que tot està per fer, pràcticament, per molts plats pilots que hi hagin, per moltes altres bones intencions que hi hagin, hem de continuar treballant i fer-ho en xarxa. Fer-ho en xarxa activant instruments de col·laboració perquè tots els sectors operadors estem implicats i podem contribuir a impulsar les vies alternatives de resolució de conflictes. Per últim, només dir que des de la Cambra de Comerç, per bé que som una entitat que defensa les empreses, no som partidaris del laissez-faire, laissez-passer, le monde va de lui-même, ni d'aquell principi de la llibertat sacrosanta en virtut del qual tothom vol assolir el més gran valor possible del seu capital i quan ho fa la mà invisible li portarà el bé comú. No, nosaltres som partidaris que la mediació en l'estat actual de la tècnica, com deia el programa de la jornada, doncs no funciona. Sincerament no funciona. Ho hem parlat aquí entre molts de vostès. No funciona i cal introduir mesures que potser siguin obligatòries. Com es deia aquí en alguns tipus de conflictes o com deia la magistrada Mercè Caso, amb la voluntarietat sola les coses no funcionen. I res més. Mil gràcies.